que estàs sentint i no t'enganyes són aquestes forces i ganes de connectar-te amb aquesta família tan xuleta que ara mateix presenta el Manel Roig, perquè està aquí amb nosaltres. Molt bona nit, amics i amigues, companys i companyes. Companyis. Un altre cop com ahir, no? Companys, sí. Aquesta són la meva creativitat. Són les 9. M'ha arribat el Love Day Cat i parlarem d'actualitat i notícies. Molt bé. Ah, doncs let's go, fes-ho. Porto coses, però porto coses serioses, eh? No és una allò que dius, ah... Hauríem de canviar la música, llavors? No, no, per començar a canviar la cara. Berta, para de somriure. Ok, així m'agrada. He parat de somriure, nois. Has parat de somriure. Almenys pel titular, perquè el titular és fort, eh? Multen a Kim Kardashian per fumar. Ja, ha sonat igual. Ai, és que l'ha vist venir, és molt bona. Xoca. No, multen a Kim Kardashian per fumar en un bar. No, multen a Kim Kardashian per anunciar criptomonedes. És que clar, és un tema delicadíssim. És un tema delicadíssim. Anem a fer una mica de story time. Vale. Ens remuntem al 2021, ara farà una clavadíssima, perquè va anunciar criptomonedes al seu compte d'Instagram. Va posar un text en plan, t'agraden les criptomonedes? A mi sí. No és un consell financer, és que manda webs, eh? Però comparteixo amb vosaltres el que m'acaben d'explicar els meus amics sobre Crypto Ethereum Max, el que és a totes llums un anunci de criptomonedes. Sí. Total. Doncs això és una publicitat que ella va fer i va cobrar 250.000 dòlars. Ok, que fàcil. Que bé, eh? Bueno, trobo pocs diners i tot per ser ella. Però tu saps, a tu també et paguen això, no? Per, tia, més o menys aproximadament per publicació. Sí, per això ho dic. Loco, sí. Doncs el cas és que la Kim Kardashian no va avisar a la Comissió de Valors i Ètica i no sé què dels Estats Units, que és a qui has d'avisar quan fas aquestes coses. Què dius? Sí, sí, has d'avisar, perquè si no et multen com li ha passat ara. Ella va cobrar 250.000 dòlars per això i ara li han posat una multa de 1.250.000 dòlars. Un milió de dòlars. Sí, home, és que allà van així, Berta? No sé què et penses. Allà tia, passes una mica de la ratlla, pum, 1 milió de dòlars. També et dic, és una persona que té, ho he buscat, té una fortuna de 1.800 milions de dòlars. Clar, per això llavors deu dir. Un milió de dòlars, doncs no és res per ella. Val, doncs és el que jo no entenc quan us dic que si té tants milions, per què accepta fer una col·laboració per 250.000? Aquí hi ha algú estrany que segurament no va cobrar això, però han dit que va cobrar això perquè després la multa no sigui tan gran. Una cosa que mai sabrem perquè no tenim fons. Clar, bueno, tot es quedarà al mordo. A les mamaratxis. A la Laura Fa. A les mamaratxis. T'imagines que Laura Fa treu això? Bueno, en fi. Cosetes. Aleshores, aquí el tema que hi ha de fons és persones que tenen una situació econòmica ja assentadíssima, com és la Kim Kardashian, per què donen consells financers, que és això? Perquè persones que després no tenen tants diners puguin perdre tot el que tenen. Perquè és una mala persona, i punt. Te'n recordes quan es va posar de moda amb els influencers espanyols? Clar. I la Marina Yers i tal ho feia? Aquí anem, sí, aquí va anem. Ser lletjíssim aquell moment, eh? Aquí. I estava tota l'estona el Malbert traient de la puta merda els influencers, en plan, tu, merda influencer, tu, no sé quan. Ara el Manel és el que els treu. Molt és bé. Que aquí ha passat amb persones molt conegudes, com per exemple Andrés Iniesta, us en recordeu? Sí. Andrés Iniesta va penjar aquesta foto que estem veient ara aquí, que és ell al menjador de casa meva, sembla, perquè és una cosa supercutre, amb un ordinador obert i un mòbil a la mà. I a la pantalla diu, buy finance. I va posar un text que és, estoy aprendiendo cómo empezar con las criptomonedas con buy finance. O sigui, una cosa lamentable. És que és molt fort. O sigui, és tan fort que sembla un meme. Totalment. Sembla sí, que l'hagin posat allà i l'hagin dit, ara mira càmera, clar, que farem això. Que real. Sense tenir ni idea absolutament de res. Aquí sí que va entrar la Comissió Nacional de Mercado de Valor, bla, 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 per dir-li, ei, això no es pot fer perquè has d'avisar que la gent s'inverteix això, pot perdre tots els diners que té. Clar. Una altra persona que també va fer va ser Leo Messi, que el 2018. Va. Allà tenim exactament la mateixa pose, exactament el mateix, i fins i tot el mateix ordinador. Ell mirant a càmera amb un anunciant un mòbil. Està anunciant un mòbil amb el que es pot comprar i vendre criptomonedes i tot això. És que és molt perillós fer això. És perillosíssim. A més, això va ser després una campanya que va anar fatal, que no va vendre res, gràcies a Déu. Mira, millor. Clar. A mi m'encantaria que hi hagués una escola que de debò t'ensenyés a invertir en criptomonedes, perquè és que és el futur i el metaverso, com parla la Tamara Falco, és real. Totalment. Ai, és que és real. No parlem de això. És que és real, tia. T'ensenyés a valorar els riscos, sí, de tot.
tinc aquí apuntats, per exemple, equips de futbol que tenen publicitat sobre el tema, tots els catalans, el Barça, l'Espanyol i el Girona, uau, i només un 25% dels que no estan, dels que estan a primera no tenen publicitat. Tota la resta tenen... És una cosa escandalosa, sí, sí. Uau. Més persones que van fer Matt Damon, però Matt Damon a la meitat de la Super Bowl va fer un anunci també, és que tothom, tothom, dient més o menys que els que no invertien que eren tontos perquè, perquè hi ha persones que agafen les oportunitats i són valentes i aleshores surt el típic descobridor que de, amb un vaixell que va per les Filipines descobrint illes i coses així. Tonto tu, tonto, una cosa tu. Lamentable. Matt Damon. Qui s'ha desmarcat de tot això i no ha caigut en el parany? Ai, no ho sé. Ibai. El Ibai millor. Llanos. Molt bé. O sea, tu, per exemple, no harías ni un patrocinio tuyo de una pàgina tipo Binance no, o... No me gusta, no me convence, no me representa, no estoy cómodo. Yo necesito estar cómodo para hacer las cosas. Yo me he dado cuenta que cuando no estoy cómodo funciono muy mal. És tan fàcil, jo crec, des de, bueno, clar, des de fora, que no, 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 a mi no ofereixen anunciar criptomonedes, però és tan fàcil veure de totes les opcions que tens que potser les criptomonedes no toquen, que t'està mirant molta gent menor que encara no té el servei desenvolupat. Un tio amb valors. Sí, exactament. Però també estem parlant d'un tio que per any, ell només factura amb els seus tuits més de 150.000 euros. Més de 150.000 euros, més totes les publicitats i tots els altres treballs, més la velada de l'any, més el Balloon World Cup, més tot això, o sigui, tot això és clinxi, clinxi que li arriba. Penso que l'Ibai tampoc ara mateix necessita absolutament res de Binance i Ethereum ni merdes. No, però els altres es fiquen en un carro perquè... És que és el que parlàvem, no? Quants diners reals t'han pagat per això? Clar, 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 això mai doncs ho sabrem. No ho sabem. El que anava és, tècniques que utilitzen per convèncer la gent normalment perquè entri al món de les criptomonedes. He agafat les tres més bàsiques i les anem a comentar. Mireu la primera. Ok, màquines, bienvenidos a otro vídeo en tu primer millón. Y hoy tengo un vídeo que estoy seguro le interesa a la gran mayoría de personas hoy en día. ¿Cómo hacerte millonario con las criptomonedas? És a dir, o sigui, al principi, fàcil. Que, ¿cómo te vas a hacer millonario? Et faràs milionari. Això és el, que, el primer que et diuen, és el més evident. Però hi ha algú que s'ho creu? Doncs segurament, segurament, Berta, segurament. A mi la posta d'aquest paio no m'ha convençut. He de dir-ho, he de dir-ho. Exacte, doncs això, comenten que et farà ric. Em fa molta gràcia perquè no és, tindràs uns ingressos grans, no, no. Et farà ric i arribaràs a això que diuen de la libertat financiera, que és que no et caldrà mai, és que ja fa grima, només. És que fa por, no et caldrà tornar a treballar mai a la vida. Què més utilitzen com a reclam? Un concepte que he trobat que és superinteressant, que és que et diran que estàs a l'avantguarda intel·lectual, que estàs anant per davant de la resta, que estàs arribant a llocs, als diners, on la resta encara no està arribant perquè no són prou llestos. En canvi, tu, si segueixes aquestes claus de criptomonedes, podràs, bueno, a part de ser ric, ser el més llest de tots. Em sembla tan lleig jugar amb la desesperació d'algú que segurament que sigui pobre i es pensi que això li pot salvar la vida quan li pot arruïnar. És que potser estem parlant de la nova ludopatia, que ja no és que te'n vagis a un casino a fer les teves merdes i tal, Pasqual, saps? Has tret un molt bon tema perquè una de les coses que apareixia és que la gent està deixant de fer apostes de futbol o la de bàsquet per començar a jugar-se a les criptomonedes. Un món molt perillós que s'ha d'anar molt en compte. Si algú es promet ser rics en dos dies, no passarà, no passarà mai, i menys amb unes apostes. Per tant, amb molt d'ojo, amb criteri, i a treballar, home, una miqueta. Això mateix, cony, que no se'ls en vagi l'olla. Moltíssimes gràcies, Manel Roig. Això és el Loft Compartit de Catalunya. De 9 a 11 a ICAT.